Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem al Bon Dia Tarragona, com sempre, en aquesta segona part del programa, tractant l'actualitat de la ciutat amb els seus protagonistes. Avui us volem parlar d'una jornada que tindrà lloc el proper divendres, una jornada que organitza l'Ajuntament de Tarragona i la plataforma Mercaderies per l'Interior. El proper divendres, a les 7 de la tarda, hi haurà una trobada al Palau de Congressos, una trobada de debat i reflexió sobre la problemàtica del trànsit ferroviari de mercaderies perilloses pel territori. I d'això en volem parlar amb Eugeni Sedano, el portaveu de la plataforma Mercaderies per l'Interior. Senyor Sedano, molt bon dia. Molt bon dia. Quin és l'objectiu de vostès, de la plataforma i de l'Ajuntament de Tarragona, convocant aquesta jornada del proper divendres? Doncs fer una sessió de presentació, d'informació, una sessió informativa i també de debat, on responsables polítics, experts en diferents matèries i la població en general puguin conèixer la problemàtica a l'envoltant del pas del corredor mediterrani per la nostra ciutat i per la costa Daurada Nord, per la costa tarragonina, d'Altafulla, Torredembarra, Creixell, Roda de Barà. Hi haurà diferents ponents, per tant, entenc que, més enllà dels responsables polítics convidats a l'acte, que participaran a l'acte, també el que volen és abordar la problemàtica des de diferents perspectives. Efectivament. Hi haurà, primer de tot, una introducció, en aquest cas la faré jo mateix, per posar sobre la taula les diferents problemàtiques derivades de la instal·lació del tercer carril i a la nostra ciutat de Tarragona i el pas dels trens al corredor mediterrani. En primer lloc, parlarem de la saturació de vies. Entenem que el fet de que el corredor mediterrani, que està format per dues línies, una línia central i una línia litoral, la línia central és Algeciras, Córdoba, Madrid, Saragossa, Mora, Tarragona, i la litoral, la que va de Cartagena, València, Sagunt, Castelló, Tarragona. Aquestes dues línies conflueixen aquí a Tarragona i, per tant, per el Serrallo, Torre Jordi, Barri del Port, Miracle, etc. i cap a Altafulla, s'ajuntaran tots els trens de les dues línies del corredor mediterrani aquí a Tarragona, amb totes les mercaderies que es preveu que transportarà el corredor mediterrani. I es preveu perquè la mateixa ministra de Transports i Mobilitat, la senyora Raquel Sánchez, ja va manifestar fa un mes la voluntat d'incrementar el transport de mercaderies per via ferroviària per arribar a uns nivells més a nivell europeu. Si em permet, senyor Lahoz, des d'aquest punt de vista jo voldria dir que des de la plataforma estem absolutament a favor del transport de mercaderies per via ferroviària. És la manera més sostenible, més eficient de transportar mercaderies. I tot just aquests dies de la cimera de Glasgow s'ha tornat a posar sobre la taula que en el transport terrestre de mercaderies la millor manera, la més eficient i la més sostenible és la ferroviària. Per tant, des de la plataforma Mercaderies per l'Interior estem a favor de que el transport de mercaderies es faci per via ferroviària, però no a travessant les ciutats. Mm-hmm. Queda clar. Hi haurà més ponents, no? Entenc, o hi haurà més perspectives en aquesta jornada del proper divendres? Efectivament. A part de la saturació de vies i que entitats de nivell europeu, com entitats com és Ferrmed, ja preveuen que la via quedarà saturada en molt pocs temps, en pocs anys, pensem que per la mateixa via, la via convencional que tenim avui per Tarragona, passaran els trens de mercaderies d'ample ibèric, els trens de mercaderies d'ample europeu, els passatgers, els viatgers de Rodalies i els de regionals, tots per la mateixa via i una prioritat que en principi tindran les mercaderies per aquest compromís que té Espanya amb Europa d'incrementar el trànsit de mercaderies. Pensem, per posar xifres, que a Espanya sols és el 4% el transport de mercaderies per via ferroviària. La mitjana europea és el 18%.
I, a més, a nivell europeu, el llibre blanc de la Unió Europea del transport de mercaderies per ferroviària vol arribar al 30% l'any 2030. Per tant, a Espanya anem molt, molt, molt a la cua i, per tant, entenem aquesta voluntat política d'incrementar el transport ferroviari. Dit això, aquí, també hi ha una part, un segon punt, aquest primer seria la saturació, el segon punt és posar en evidència el risc inherent que hi ha en el transport de mercaderies perilloses. Un percentatge de les mercaderies transportades per tren tenen aquesta consideració de mercaderies perilloses i aleshores, per tant, tenen un risc inherent en el seu propi transport. Per això desitgem que el transport de totes les mercaderies i, lògicament, també aquest percentatge de les perilloses passin per una via que, per l'interior que compleixi amb totes les directives europees de seguretat, que vol dir que ha d'haver una franja de seguretat entre a banda i banda de la via. Per tant, una via nova, una via estudiada perquè compleixi amb les directives europees de seguretat. Un tercer punt que nosaltres també posem a sobre de la taula i que ens afecta directament a Tarragona és l'afectació a l'Amfiteatre Romà. L'Amfiteatre Romà, que és una de les peces més importants que ens tinguem la definició de Patrimoni de la Humanitat per part de la UNESCO, la Tàrraco Romana, doncs un dels elements més importants de la Tàrraco Romana és l'Amfiteatre Romà. Doncs bé, en aquest moment ja hem detectat, hi ha un estudi que diu que avui ja, amb els trens actuals, les vibracions generades per els trens actuals poden afectar a l'Amfiteatre Romà. I nosaltres ens plantegem què passarà quan arribi el corredor mediterrani, on seran trens de 750 metres de llarg i cada vagó pot tenir 90 tones. Per tant, creiem que pot incrementar a les vibracions i que aquestes vibracions puguin afectar a l'amfiteatre perquè, com sabem, està just al costat d'aquestes vies. No? Això, i també hi haurà un expert que ens parlarà també d'aquests temes. Un altre és un tema de les malalties provocades per la contaminació acústica. El soroll dels trens generen malalties cardiovasculars, deteriorament cognitiu, és a dir, hi ha tot un llistat. Hi haurà un expert també que ens parlarà d'aquestes malalties generades per la contaminació acústica, pel soroll, en definitiva. No? De fet, aquesta primavera es va fer un estudi posant sonòmetres en tres punts de la ciutat, a Torre Jordi, al Miracle i a la Sabinosa, i es va arribar a nivells molt més alts que el que estableix la normativa europea. La normativa europea estableix 65 decibels màxims, doncs bé, es van arribar fins a 97 decibels, que és una xifra molt alta, molt, molt sorollosa, molt molesta per això. També parlarem d'aquest àmbit. El tema de les mercaderies és evident que genera pràcticament una unanimitat política i social, però el tema avança a poc, no? Aquest desig, aquesta voluntat de que les mercaderies passin per una via segregada per l'interior i no per la costa, va a poc. Des d'aquest punt de vista, com valoren, doncs, d'una banda, el pressupost per aquest 2021, l'anunci de pressupost pel 2022 pel que fa a l'Estat, per seguir estudiant la viabilitat tècnica d'aquest traçat nou per l'interior? Valoren que es va massa a poc? Aquesta seria una conclusió, atès que en aquest pressupost, els pressupostos generals de l'Estat d'aquest any 21, es van posar 200.000 euros per fer un estudi d'itinerari de mercaderies a l'àrea de Tarragona. Aquest estudi, que deia així, s'ha transformat en un estudi de viabilitat, que ara comentaré la importància del nom, un estudi de viabilitat a ser pagat amb els pressupostos de l'any 2022, que encara s'han d'aprovar aquests pressupostos, i també una altra part a l'any 23. És a dir, que ja es preveu un estudi llarg de com a mínim 3 anys i que serà pagat amb diners que encara no estan aprovats del 22 i del 23.
A part d'aquesta visió llarga i simplement és un estudi de viabilitat, a nosaltres ens preocupa com a plataforma que, estudiant la llei 38-2015 del sector ferroviari, la figura estudi de viabilitat no existeix. En el procediment que estableix la llei, diu hi ha d'haver un estudi informatiu que anirà conjuntament amb un estudi d'impacte mediambiental, al qual aquest estudi, on s'estudiaran diferents traçats, diferents alternatives, 3-4 alternatives, i es farà l'estudi d'impacte ambiental de l'alternativa escollida. Aquest estudi informatiu anirà seguit d'un projecte constructiu i, finalment, de la licitació de la construcció de l'obra. Per tant, si la mateixa llei actual espanyola del sector ferroviari no parla d'estudi de viabilitat, i, a més, aquest estudi es preveu que es pagarà amb diners de l'any 22 i de l'any 23, ens dona la sensació de que és allargar els terminis per tenir la solució definitiva. Per tant, d'una banda, trobem bé que l'Estat vulgui fer un estudi, però el que sí nosaltres demanem és que ja sigui directament un estudi informatiu, no un estudi de viabilitat, atenent que la pròpia llei del sector ferroviari, aquesta figura, no la contempla, l'estudi de viabilitat. Mm-hmm. I més enllà d'aquesta jornada que estem comentant del proper divendres, quines altres passes volen fer? Perquè la plataforma, recordem, ja fa gairebé 3 anys que funciona, s'ha reunit amb tots els partits polítics, amb eurodiputats, amb regidors, amb diputats a Madrid i a Barcelona, ha estat al Parlament. Quines són les properes passes que es plantegen? Precisament en aquest context que ara mateix vostè deia, no? de que s'està treballant en aquests estudis, però que van a llarg termini. Nosaltres, diguem, des de la plataforma, estem satisfets, estem contents per aquesta resposta positiva que hem tingut de totes les entitats, ajuntaments, la Diputació de Tarragona, la Generalitat de Catalunya, el Parlament de Catalunya, en 2 compareixences públiques que hem fet amb les 2 legislatures, a nivell, és a dir, inclús ens hem adreçat al síndic de Greuges i al defensor del poble, i inclús també ens hem adreçat a nivell de la Unió Europea a la Digimove, a la Direcció General de Transport de la Comissió Europea, i també a la responsable del corredor mediterrani, que, com sabem, el corredor mediterrani va des d'Algeciras fins a Hongria. Per tant, hi ha una responsable, un alt càrrec de la Comissió Europea, la senyora Iveta Radicova, que també fa. Tot això ho hem fet i tothom ens dona, d'alguna manera, recolzament, ens demana més informació, s'ho estudien a fons. Avui, ara, què demanem? Demanem 2 coses així ara a curt termini. Una és que l'estudi de viabilitat es transformi en un estudi informatiu i així guanyar 3 anys al procediment. I això s'ha demanat a través d'esmenes a la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat de l'any 22. I hi ha 2 partits polítics que han respost favorablement a aquesta voluntat, a aquesta demanda, i han presentat esmenes a la llei de pressupostos general de pressupostos de l'Estat de l'any 2022, la que ara s'està debatent a nivell de les Corts, perquè s'incorpori aquesta esmena. Per tant, és una esmena que no costa diners, perquè no estem demanant més diners, estem demanant que els diners dedicats a l'estudi d'habilitat sigui ja directament a un estudi informatiu i així guanyar 3 anys al període de tramitació. I d'altra banda, també hem demanat, en aquest cas a la Generalitat, hem demanat que aquest tema, el tema d'una via per mercaderies que passi per l'interior de l'àrea de Tarragona, que sigui segura, sostenible i que compleixi amb totes les normatives de seguretat, hem demanat a la Generalitat que ho incorpori a la mesa bilateral entre Estat i Generalitat. Creiem, no?, que durant aquest mes de novembre, desembre, s'ha de reunir aquesta mesa bilateral Estat-Generalitat, i el que sí hem demanat és que aquesta infraestructura sigui una de les prioritats que s'estableixin amb el llistat de negociació i de debat amb aquesta mesa bilateral
Estat Generalitat. Queden clar, doncs, aquests objectius prioritaris més immediats per les properes setmanes. De moment el que tenim, com dèiem al principi de l'entrevista, és aquesta jornada prou important, aquesta jornada d'anàlisi i reflexió que convoca l'Ajuntament de Tarragona i la plataforma Mercaderies per l'Interior. Per cert, senyor Sedano, una activitat, una jornada oberta a tothom, divendres a partir de les 7 de la tarda, no? Efectivament, efectivament. L'Ajuntament, en principi, doncs, es va demanar que la gent s'inscrigués, la gent interessada s'inscrigués, donant un correu electrònic, per tenir una certa... saber quantes persones podrien haver o podrien estar, atès que es farà a la sala, en una de les sales, la sala d'Eutitges, no? I veure si, potser, havíem d'anar a la sala general, si és que la demanda hi havia tan gran, no? A més, també el conèixer aquelles persones que puguin, sobretot si tenen càrrecs polítics, doncs saber-ho amb antelació per poder-los rebre i donar-los un seient preferent amb aquestes persones que tenen aquesta responsabilitat. Dit això, l'entrada serà lliure, és a dir, qualsevol persona que vulgui assistir a aquesta sessió informativa i de debat sobre el transport de mercaderies a l'àrea de Tarragona serà benvinguda, i perquè... les portes estaran obertes. I a més és un tema que afecta a tothom, que ens afecta a tots, que ens afecta a la ciutat i al conjunt de la comarca, de la part nord del Tarragonès, amb aquest transport de mercaderies que actualment està passant per la línia de la costa. Una iniciativa prou important que avui hem volgut destacar des del Bon Dia a Tarragona amb Eugeni Sedano, el portaveu de la plataforma Mercaderies per l'Interior. Senyor Sedano, felicitats per la iniciativa, gràcies per l'entrevista i que vagi molt bé la trobada del proper divendres. Gràcies, bon dia, i gràcies per fer-se ressò d'aquesta problemàtica. Gràcies, Eugeni Sedano, el portaveu de la plataforma Mercaderies per l'Interior. Avui n'hem parlat aquest matí de dimarts, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.